tele fa 33 anys i el Batalletes ho celebrem recordant un aniversari i un moment transcendent de la nostra televisió. Primer, sabeu com va entrar la majoria d'edat? És a dir, com van ser els seus primers 18 anys? Recordeu la sala de Calpeó? Doncs el 1998 s'hi va fer la festa d'aniversari de la tele, en què s'hi va poder veure ballar alegrement l'alcaldessa de llavors, Cristina Viader. I el regal que es va endur la tele pels seus primers 18 anys va ser extraordinari. Aquella nit, els col·laboradors de Ràdio i Televisió Cardedeu estrenaven la seva primera unitat mòbil, un equipament que els serviria per fer coses com les teles grans. Si feu una miqueta de memòria i una miqueta de vista enrere, els que ja sou una miqueta més grans, us adonareu que aquest canal que esteu sintonitzant ara, Ràdio Televisió Cardedeu, ja fa 18 anys que el mireu. Aquesta setmana hem complert la nostra majoria d'edat. I per celebrar-ho vam fer amb una festa, amb ball inclòs, a Cal Paó. Va ser dissabte a la nit i, a més de música i ball, i de molta gresca, hi va haver la presentació en societat de la nostra nova adquisició, una unitat mòbil. Amb una gran festa a Cal Paó, igual que qualsevol jove de la seva edat, Ràdio Televisió Cardedeu va voler celebrar els seus 18 anys de vida i ho va fer amb tots els elements imprescindibles per una festa. La música amb l'orquestra de ball Mascacau, la coca i el cava. Precisament la coca va ser un dels regals que va tenir la tele dissabte a la nit, gràcies a la col·laboració d'algunes pastisseries i forns de Cardedeu. L'altre regal van ser els convidats, socis i amics de la tele que es van voler sumar a aquesta festa d'aniversari. El moment de la celebració va ser el moment de parlar, de recordar i de comentar alguns aspectes de la tele de Cardedeu. Què li sembla? Com ha evolucionat això? Cada vegada va millor. Ja sou més professional. Sí. La programació que fem li agrada o potser hauríem de fer algun programa que a vostè li agradaria especialment i que no se'ns acudís? No, ja m'agrada la promoció que feu, sí. Els informatius i els altres programes. Informatius, la part esportiva, en fi, ja m'agrada, ja. Quin creu que és el valor de la tele? Per què és important tenir una tele local a Cardedeu? Mira, ara és important perquè te n'enteres de tot el que és Cardedeu. Fas una mica de tot i així te n'enteres el que passa. O sigui que creu que hem de continuar a treballar, no? Sí. Em penso que sí. Moltes gràcies. Vostè és sòcia de la tele? Sòcia no, però col·laboradora sí. És de Cardedeu, oi? D'aquí, Cardedeu. I quants anys fa que mira tele Cardedeu, vostè? Pues de quan van començar, nosaltres ja vam col·laborar. Què li sembla? Com ha anat això? Jo crec que molt bé, molt bé. Li agrada el que estem fent ara a la tele? Sí, molt. Però li agradava més abans o li agrada més tant? Bueno, no ho sé, tampoc ja la mirem sempre perquè els dilluns ara fan futbol i hem de mirar futbol. El futbol, quina creu, eh? Sí, déu-n'hi-do. Però li sembla que Tele Cardedeu ha fet una bona feina durant aquests 8 anys? Jo crec que sí, una bona feina. I tu mires Tele Cardedeu normalment? A vegades. Què és el que t'agrada de la tele? Els reportatges. Creus que és important que hi hagi una tele a Cardedeu? Sí. Per què? Per poder informar-nos de totes les coses. A vostè li agrada la programació que fem? Moltíssim. M'encanta. Què creu que té més valor, els informatius o els altres programes? L'informatiu crec que és important perquè a més és el que ens parla del dia a dia del poble i després hi ha altres programes també molt interessants. Però a més de ballar i ballar tota la nit al so de les peces de l'orquestra convidada, els assistents a la festa van tenir l'oportunitat de conèixer l'última amiga de la tele i, sens dubte, la nineta dels seus ulls. La mòbil, tal com se li diu familiarment, ha estat la darrera adquisició de Ràdio Televisió Cardedeu. Es tracta d'una unitat mòbil que servirà per poder retransmetre en directe qualsevol acte que succeeixi al poble des del mateix lloc d'on estigui passant. Funciona com una unitat mòbil professional i ha estat equipada pels equips tècnics de Ràdio Televisió Cardedeu, que són els encarregats també de fer-la funcionar. La compra de la mòbil ha suposat per la tele un esforç econòmic important, però ha estat un esforç que s'ha dut a terme amb la intenció de poder augmentar la quantitat i la qualitat de programes i informacions que s'ofereixen al poble. Precisament amb la mòbil es va realitzar en directe la festa de dissabte per mostrar als interessats el seu funcionament. Una
altra fita important a la història d'aquestes 3 dècades de Ràdio i Televisió Cardedeu és el dia que es van inaugurar aquests nous estudis. La tele, que havia nascut en una sala petita del Casal del Jubilat, es feia gran el 1995 amb la construcció d'aquest edifici. I no us penseu que el trasllat va ser una cosa fàcil. Desenes de col·laboradors hi van treballar durant mesos i mesos per adequar aquest espai a la costosa i difícil feina de fer televisió. En homenatge a l'esforç que vam fer i que ara en podem gaudir, aquest vídeo amb les imatges dels que hi són i dels que ja no hi són. Thank you.
Thank you.